Què tal? 7 d'agost de 2009, això és el Maresme.info, els serveis informatius de Canal Català Maresme. Comencem. Un brot de grip A arriba a una casa de colònies de Dosrius. Estan afectats 17 menors d'edat. El sud del Maresme torna a tenir platja, encara que hi ha molts punts on s'estan fent obres de millora. La grip nova ha arribat al Maresme, concretament a Dosrius. 17 menors d'edat d'entre 8 i 12 anys estan afectats. El brot s'ha detectat a l'alberg Mas Silvestre, on 120 nens participaven a unes colònies d'anglès. 17 menors estan afectats de grip nova a Dosrius. El brot de grip A, detectat a l'alberg Mas Silvestre de Canyamars, ha afectat un total de 17 menors que participaven en unes colònies d'anglès. Els menors presenten uns símptomes lleus i tenen entre 8 i 12 anys d'edat. Tot i així, a causa d'aquest brot, un total de 49 dels 119 nens que participaven en les colònies han hagut de tornar a casa seva per decisió dels pares. Els 70 menors restants continuen a l'alberg i en principi no estan afectats per la grip nova. El diumenge vindrà un nou grup de menors, tot i que els monitors i el personal de l'alberg serà substituït com a mesura preventiva, segons han explicat els responsables del centre. L'alberg Mas Silvestre està ubicat al nucli urbà de Canyamars, que forma part del municipi de Dosrius. Polèmica és el que s'ha generat entre els taxistes de Premià de Mar i els de Premià de Dalt. Els taxistes de Premià de Dalt acusen els taxistes de Premià de Mar de treure-li clientela, i és que durant la setmana passada es van manifestar a les portes de l'Ajuntament de Premià de Dalt per intentar que els taxistes de Premià de Mar no agafin serveis que vagin al seu municipi. Els taxistes de Premià de Dalt critiquen els de Premià de Mar, ja que els agafen clients de Premià de Dalt. Durant tota la setmana passada es van estar manifestant davant l'Ajuntament. Entre ambdues poblacions hi ha un acord de col·laboració, però no hi ha cap servei mancomunat. En el moment que no hi ha servei de taxi a Premià de Dalt, com els caps de setmana, ho fan els de Premià de Mar. Quan no hi ha taxistes allà, que normalment és dissabte i el diumenge normalment, festius, al vespre, a partir de les 8 ja no trobes un taxi a Premià de Dalt. Si la gent necessita el servei, nosaltres li donem com és normal. L'únic problema ho creen ells. No sé per què. Hi ha un contracte de col·laboració entre els dos pobles, quan ells no poden fer la feina li ajudem i viceversa. Mentrestant, els taxistes de Premià de Dalt es van estar manifestant durant la setmana passada per tal de demanar que els taxistes de Premià de Mar no agafin gent de la població de Dalt, ja que d'aquesta manera a ells els treuen feina. Els taxistes de Premià de Mar, per la seva banda, es queixen que els de Premià de Dalt utilitzen la ràdio de l'emissora que ells van pagar. Sí, a més li estem donant el servei gratuïtament. Sí, cosa que nosaltres hem pagat de la nostra butxaca i li estem donant el servei a ells. Utilitzen la nostra emissora. És que no sé de què es queixen. De moment, ja s'han realitzat diverses reunions amb ambdós consistoris, però de moment no s'ha arribat a cap acord per solucionar el problema. I avui a les 10 del vespre, cinema a la Fresca a Vilassar de Mar amb la pel·lícula Monstres vs Aliens. La història d'una noia californiana anomenada Susan Murphy, una adolescent comuna, que és colpejada per un meteorit provocant que creixi 15 metres. El govern dels Estats Units la col·loca en quarantena amb un grup de monstres que han estat aïllats durant diversos anys, ocults a la llum pública per no alarmar el món. El seu aïllament forçat arribarà a la seva fi quan comença una invasió alienígena a la Terra liderada per un robot misteriós que comença a assolar el país. Tot sembla indicar que ells són l'única esperança per detenir la destrucció imminent del nostre planeta. Monstres contra alienígenes és una pel·lícula de 3D d'animació estrenada el passat 3 d'abril del 2009.
Podreu gaudir d'aquesta pel·lícula avui, divendres, a les 10 del vespre, a la plaça Vicenç Martí de Vilassar de Mar. La projecció es realitzarà en català. No dejaré que la humana te haga daño. Aquí tenemos al eslabón perdido. Un hombre pez de 20.000 años de edad. I fins aquí el Maresme.info d'aquest divendres. Nosaltres tornem, com sempre, el proper dilluns aquí a Canal Català Maresme a la mateixa hora. Els esperem, que vagi molt bé. El nou sistema de pagament de la zona blava de Caldes d'Estrac mitjançant el missatge de mòbil d'SMS està esclatant aquest estiu. L'ús del servei ha incrementat de manera exponencial des de la seva posada en funcionament el passat mes d'abril. Segons les dades de la policia local, la comoditat del servei també ha fet baixar el nombre de multes de la zona blava. L'Ajuntament de Caldes d'Estrac va implantar el passat mes de març un sistema de pagament de la zona blava d'aparcament a través de missatges de mòbil. El sistema, que va començar a funcionar amb normalitat a l'abril, està tenint una gran acceptació per part dels usuaris, que cada vegada són més coincidint amb una gran afluència de gent a la platja del municipi. Bona part de la zona d'aparcament és el passeig marítim i l'arribada de la calor i les vacances s'ha fet palès en les xifres d'evolució d'usuaris. A l'abril, 156 persones van fer servir un missatge de text per pagar la zona blava. Al maig es va arribar als 235 SMS i al mes de juny els usuaris ja eren 351. El passat mes de juliol l'increment d'usuaris ha estat espectacular i s'ha arribat als 584 SMS. El regidor de la Governació, Marcos Blázquez, comenta que el fet de facilitar el pagament des de la mateixa platja o des de la taula del restaurant ha fet disminuir el nombre de multes, aproximadament un 50%. En aquest sentit, un dels agents de la policia local encarregats de controlar els tiquets d'aparcament, Jordi Moreno, explica que amb el nou sistema de pagament tots són facilitats per l'usuari. Ja que des d'allà on es troben, si volen estar una estona més, allarguen amb un missatge i no han d'anar a la màquina ni han d'anar al cotxe a posar el tiquet. Vull dir, des d'allà on s'hi troben, sigui un restaurant, a la platja on sigui, poden enviar el missatge i activen el pagament de la zona blava. Vull dir que és molt còmode per la gent. A la PDA s'introdueix la matrícula del cotxe i en seguida l'acte ens diu si està activat i de quina hora a quina hora està activat el pagament d'aquest vehicle. I clar, si ens diu no activo i no n'hi ha el tiquet, doncs ja està, es denuncia el cotxe. El tiquet és, en aquests casos, virtual. El missatge que envia l'usuari arriba a la PDA dels agents, de tal manera que quan introdueixen la matrícula dels vehicles que hi ha estacionats, l'aparell els alerta si han pagat o no la zona blava. La polèmica sobre el Club Esportiu Mataró segueix i no para, i és que el futur del Mataró és incert. A aquestes alçades encara no se sap què passarà la temporada vinent. De moment, segueixen de vacances. Mentre alguns dels equips ja comencen a posar-se les piles amb fitxatges i entrenaments, d'altres, és a dir, el Mataró, continuen de festa. De moment, el que se sap és que molts dels jugadors de la temporada passada ja han marxat del club. És el cas, com vàrem anunciar en exclusiva a Canal Català Maresme, del jugador Quico Rimbles. De moment, segueixen les evasives a la premsa i els jugadors, ja que, de moment, ningú s'atreveix a preveure el que passarà amb l'històric club groc i negre. Encara que hi torna a haver entrenador i director tècnic després de la dimissió de l'equip de Toni Cortés, el futur és incert. El problema és que els socis poc hi tenen a fer, ja que els deutes acumulats pel que és una societat anònima esportiva fa que tingui poc sentit la frase de «el club és dels socis i aficionats». I la veritat és que a la ciutadania sembla importar-li molt poc el que passi a un club que s'acosta ja als 100 anys de vida.